el PIB, això ho dic, hi ha molta gent sap el que és, però bueno, molta gent no. El PIB, com veieu aquí, el PIB és el producte interior brut. Què vol dir el producte interior brut? El producte interior brut vol dir el que Espanya, tot el seu conjunt d'Espanya, ven. Vale? Que si aquí hi ha un fuster, per dir-ho, i aquest fuster factura 250 euros, doncs són 250 euros del fuster. 300 del carnisser, no sé què, més l'empresa aquella, més l'altra. O sigui, tot el que un país, tot el que un estat ven, tant és a l'exterior com per consum propi, és el producte interior brut. Per això es diu brut, perquè és només venda. Doncs, Espanya, l'any 2012, a dia d'avui, té un producte interior brut d'un bilió d'euros. O sigui, Espanya, totes les empreses que, per desgràcia, formem part d'Espanya, bueno, per sort, vaja, deixem-ho així, totes les empreses que facturem un bilió d'euros cada any. Imagineu-vos que el deute acumulat de molts anys que té Espanya és d'un bilió d'euros, pràcticament el 100%. No fa falta ser massa eixerit, no fa falta ser massa eixerit pensant que Espanya mai a la vida podrà tornar el que deu. Mai a la vida! Perquè Espanya, tots els indicis econòmics, i estem parlant a gent que estem una mica dintre del món econòmic, tots els indicis ens diuen que a partir del 2019, l'any que ve, i l'altre, tot això, que els brots verds, deu ser perquè veu alguna pel·li porno, perquè de brot verd no n'hi ha ni un. O sigui que fins a l'any 2018-2019 no començarem d'alguna manera a veure llum al camí. El qual vol dir que fins a l'any 2018-2019 Espanya tancarà l'any en dèficit. No sé si heu sentit que no fa gaire, que ara li han donat una mica més de marge de dèficit. Vull dir que en vez, no sé si era 6,5, doncs aquest any Espanya podrà tancar amb un dèficit d'un 6,5. Què vol dir això? Vol dir que si tu factures un... Ja no dic el que guanyes, el que factures. Si tu factures un milió d'euros i deus un milió d'euros i cada any, durant els propers anys, vas perdent molts diners, perquè clar, un 6,5 d'un bilió són molts calés, eh? Imagineu aquest deute com va pujant. Bé, doncs ara us diré una cosa que no sé si la sabeu. Espanya ha fet fallida 24 vegades. 24 vegades Espanya ha fet fallida. Aquesta serà la 25. 24 vegades Espanya ha fet fallida. Una vegada va fer fallida, doncs, bueno, i a canvi de que li perdonessin o li condonessin el deute, va regalar Cuba, per dir alguna cosa. Una altra vegada que va fer fallida va ser, no sé si ho recordeu, a l'època de la reina Isabel, van començar a fer a Catalunya empresaris catalans, van fer la seva mini xarxa de trens. Però per què la feia la xarxa de trens? Per portar les mines de sal fins a la maquinista terrestre, del tren de Barcelona a Mataró, o sigui, tot sempre generant riquesa, buscant negoci. I el tren el van fer per portar ferro, per portar les fargues, vull dir, van fer el tren els empresaris pagats de la seva butxaca. Què va passar? Hòstia! La reina Isabel va veure això i va dir, home, si els catalans tenen tren, jo quiero un tren. I aleshores la reina Isabel, a tots els seus palaus, va fer un tren, bueno, un tren que anava, enllaçava tots els seus palaus. I el que ella vivia, que era el Palau d'Orient,
a la que entraves a dintre del palau, perquè clar, l'estació arribava fins a dintre de tot, doncs de l'entrada fins al final, les vies eren de plata. Les vies eren de plata. O sigui, perquè us, més que res us ho comento perquè veieu com aquella, aquesta grandesa madrilenya, aquest poderío, aquest, no dic xuleria, perquè potser no és la paraula indicada, però d'alguna manera això no és una cosa d'avui, eh? Això ha sigut sempre. Vull dir, vosaltres sabeu els castellans antics com es guanyaven la vida? Es guanyaven la vida amb els ramats, eren ramaders. Els castellans antics eren ramaders, què feien? Ei, feien la transhumància. Però per què feien la transhumància? Perquè necessitaven menjar pels ramats i anaven conquerint territoris per anar menjant els ramats. Feien això. I a dia d'avui fan el mateix. Van xupant de tots els que... Bueno, ja ho veureu, Catalunya ens estan acribillant, però a Balears ni us ho parlo. Bé, heu vist realment això que no hi haurà manera de tornar els diners? És impossible? Doncs imagineu-vos. Aleshores, aquí realment veiem que quin és el gran problema. I això enllaçarà una mica amb tot el tema de pensions. El problema que hi ha important és l'atur. Vull dir, nosaltres fa 4 dies que estàvem veient a Grècia que, hòstia, tu, que ens fotien foc en els containers, manifestacions, avui estem veient a Istanbul, aviam, tota Europa està revolucionada. Estem parlant de Grècia amb una taxa del 19% d'atur. A Espanya tenim el 27% d'atur, és una aberració. I els que sou grans, i quan dic gran dic persones ja amb una edat molt avançada, que heu viscut la guerra del 36, l'any 36, la tassa d'atur que hi havia era molt inferior a la d'avui. Aquí hi ha dues coses. O que realment aquest 27% de gent que cobra de l'atur no és real, vull dir que molta gent treballa d'estranquis, de sota mànigues, del que sigui, perquè si realment hi hagués un 27% de gent aturada i no tingués cap tipus d'ingrés i d'alguna manera ho passés molt malament, hòstia, ja hi hauria una guerra civil aquí a Espanya una altra vegada, perquè amb aquestes tasses d'atur no es poden aguantar. Però realment el problema més gran ja no és la gent de la meva edat, jo tinc 56 anys, 57 en faig ara, vull dir, el problema gran és la gent jove, que la gent jove ens trobem amb això, de que, fixeu-vos, hi ha un 56% de gent jove, al dir jove dic fins als 30 anys, eh? Un 56% de gent jove que està treballant, que no ha treballat mai com aquell que diu. Això és un problema. I després sentim alguna ministra i algun ministre que et diu que se'n vagin a fotre, a Londres a fotre de camarers. Dius, hòstia, és que hi ha declaracions, no us foteu a vegades de mala llet quan llegiu el diari o quan llegiu una notícia. Mira, jo l'altre dia vaig veure aquest Albert, que uns nanos els hi van donar els diplomes, i agafaven el diploma i no li donaven la mà. I més d'una vegada es va quedar amb la mà així i se'l va haver d'agafar el cul. Ei, de veritat, que em vaig quedar satisfet. Perquè la gent, els polítics, el que han de fer és trepitjar terra, veure la realitat del país. Vull dir, aviam, ara, què va passar? Ara ens vam enterar de que al Congrés dels diputats, els cubates, tu, a 3 euros, tu. Hòstia, a mamà! Ah, per favor. Ara, com que d'alguna manera vam veure que això ha sortit de la llum pública i tal, el tema dels cubalibres l'han tret, ho han suprimit. No subvencionen els cubalibres. Però és que hi ha una sèrie de coses que tu llegeixes la premsa i ets una persona normal, com som la majoria de nosaltres, i ens agafa mala llet. És que ens han agafat mala llet. Doncs bé, aquí el problema que tenim és aquest. Ja no és el total de l'atur a Catalunya que és important, el que és molt més important és la gent jove que mai ha treballat. Estem allogades un 56% de la gent i tenim
900.000, més de, gairebé, ara ja gairebé, 1 milió de nanos, de 7,5 milions de persones, ja gairebé 1.900.000 de persones joves que vayan a treballar. És molt trist. Bé, aleshores què passa? Que totes, o sigui, el problema a on deriva? En que cada dia hi ha més pobresa. Cada dia hi ha gent més pobra. Cada dia hi ha gent amb menys recursos. Cada dia hi ha gent que necessiten els avis, a vosaltres, els que sou més grans, els que cobreu una pensió. Cada dia passa que has d'ajudar el fill, has d'ajudar el nen, has d'ajudar a la jove, i dius, hòstia, el que abans una persona que es pogués jubilar amb 1.000 euros, per dir-ho, que et jubilaves amb 1.000 euros, deia, bueno, mira, si puc anar tirant amb 1.000 euros, si no faig grans coses, podré anar passant. Avui en dia, aquests 1.000 euros estan aguantant tota la família. I estan vivint el fill, el net i la jove amb aquests 1.000 euros amb la iaia. No sé si és el cas d'algú de vosaltres, però us puc assegurar que he fet bastantes xerrades de pensions i és el cas de molta gent. Això és el que no pot ser. I si continuem així, ens passarà que ara, el 2008, érem 10 milions, el 2012 som 17 i estem parlant que el 2020 ens en podem anar pràcticament als 20 milions de pobres. És molt trist. Bé, parlem de la relació econòmica Espanya-Catalunya i després ja entrarem una mica en tot el tema que ens ocupa. Bé, Espanya recapta uns diners dels impostos que paguem tots, que després ja ho mirem també limitant, i aleshores fan repartiment. Val? Llavors aquest repartiment, què passa? Abans estem parlant, aquests números són sobre 100, eh? Vull dir, no sobre 100 euros, ni sobre 100.000, és un escandall sobre 100. Sobre 100 euros, Madrid col·labora amb 137. Però per què? Aviam, Madrid col·labora amb 137 perquè a Madrid hi ha tots els ministeris, hi ha totes les multinacionals que d'alguna manera treballen a tot Espanya, tenen la seva seu a Madrid, vulguen dir, paguen els impostos a Madrid, i clar, aviam, només amb els ministeris, amb les multinacionals, s'ho porten de carrer. Balears, Catalunya i tot el més. Aleshores, el repartiment que fan és que Catalunya és la tercera comunitat amb aportar i és la desena amb rebre. Com ho veieu? Doncs, com així molt. Aleshores, què passa? Que si fixeu Extremadura, aporta, allà baix, l'última mesura, aporta 74 euros, però 74 sobre 100, estem parlant, aporta 74 i en rep 118. Ai, 112, perdoneu, la segona. I ara digueu-li d'aquell que a sobre sentir-te dir que nosotros, los extremeños, amb tot el respecte, ojo, nosotros los extremeños tenemos que financiar a Catalunya perquè, clar, com que Catalunya d'alguna manera no té prou diners, n'ha de demanar a Espanya i a canvi li fa pagar un interès. I clar, el demanar a Espanya, l'extremeny aquest de seguida dir nosotros ayudamos a los catalanes. Hòstia, ei, calla, almenys calla. Perquè quan saps la realitat, saps que Extremadura està aportant a Espanya un 74 sobre 100 i cobra un 112 sobre 100, ara, també heu de saber, vale, que a Catalunya hi ha un 8% de funcionaris